Pobre captant que se'n va solitari, dolça fadrina que ve de ballar, velles petites tornant de rosari, lluna tranquil·la damunt l'alzinar. Ocells que enyoren la pau de la breda, llum estantissa que fuig del pujol. Or escampat per damunt la fageda, tardes de festa, campanes al vol. Què és aquest goig que ens fa clara la vida, com si en el puny hi portéssim un ram per dur a l'amiga més vella i garrida. Perquè és tan dolça la vetla del camp, tot altre bé, tot tresor se m'allunya, jo ja endevino aquests arbres quins són. Prou que t'estimo, lleial Catalunya, damunt de totes les terres del món.